La nova programació del Teatre Auditori Felip Pedrell per a la temporada de gener-juny incorpora espectacles de primera línia que han triomfat a la cartellera barcelonina i que han tingut una gran repercussió mediàtica. La nova temporada arrenca el proper divendres 17 de gener amb T'estimo, ets perfecte i ja et canviaré, musical que va aconseguir 3 premis Butaca en la seva darrera edició i està dirigit per Elisenda Roca. Els altres 2 grans èxits teatrals dels quals podran gaudir els espectadors tortosins seran Barcelona, amb Emma Vilarasau, dissabte 15 de febrer, i Iaia, comèdia amb la gran Montserrat Carulla, en el que ha de ser el seu comiat dels escenaris divendres 16 de maig. Així mateix, Francesc Orella i Maifé Gil ens portaran Un aire de família 14 de març, embolics familiars en clau d'humor, però no sense càrrega de profunditat. El regidor de Cultura de l'Ajuntament de Tortosa, Joaquim del Pino, ha destacat l'alta qualitat de la proposta teatral musical per a aquesta temporada. Tenim una obra quasi bé la setmana que ve, que és el dia 17 de gener, a les 10 de la nit, divendres, una obra que ha estat representada al Teatre de Poliorama de Barcelona. En concret és l'obra T'estimo, ets perfecte, ja et canviaré. És una obra, diguéssim, musical, de primera línia. I puc dir que és de primera línia perquè recentment ha estat premiada amb 3 premis Butaca, com a millor musical, un d'ells en concretament, i també ha tingut el premi millor musical, també el Premi Max. També. És una obra en concret que porta en si 21 cançons i que teòricament és l'obra més potent que hem tingut musical, potser els últims temps, no? Els diumenges en família ens portaran des dels espectacles de Titelles amb Eureka el 19 de gener fins a un festival de curtmetratges d'animació, Animac Camina, el 2 de febrer, passant per 2 clàssics de la literatura infantil com són Alícia en el País de les Meravelles, el 23 de febrer, i Rateta i si escombres l'Escaleta, l'11 de maig. La música i la dansa hi seran presents també amb l'Orquestra de les Terres de l'Ebre i Quico el Celio, el Noi i el Mut de Ferreries, així com 2 espectacles per a tots els públics, Gris, dansa circ amb els funambalistes de la companyia La Corcoles, i la Lola Balla, espectacle musical de la Mandarina.